Hola, bon dia. Soc el José Luis Álvarez i probablement molts de vosaltres ja em coneixeu perquè m'heu vist per les pistes, gairebé segur. Com a presentació diria que sóc un apassionat del patinatge artístic. De fet, els que em coneixeu ho sabeu de sobres. Durant més de 23 anys he assistit a tota mena de campionats, des de fa molts anys els campionats d'iniciació, campionats territorials de Catalunya, d'Espanya, d'Europa i del món. De fet, amb el de la setmana passada, o d'aquí fa 10 dies, el de Rimini, estic acumulant ja 10 campionats, 10 campionats del món als quals hi he assistit. Amb això què us vull dir? Doncs que tinc, crec, moltes hores de vol en l'àmbit del patinatge i, per tant, sé perfectament de què va això del patinatge artístic. Bé, feta aquesta presentació, el que sí que volia fer per començar era, com no pot ser d'una altra manera, agrair al president de la Federació Catalana de Patinatge, el senyor Benjamí Pons, la confiança que està dipositant en mi per tal de prendre aquesta responsabilitat del Comitè Català de Patinatge Artístic. Aquests dies, preparant les competicions del Campionat de Catalunya la setmana passada i el que tenim en cartera, que és la Copa Catalunya i el Campionat Federació, doncs he tingut ocasió de comprovar que els professionals de la Federació Catalana de Patinatge també es dediquen al patinatge artístic. A més, ho estan fent de manera eficient, ho estan fent fins i tot diria de manera entusiasta. O sigui que en aquest sentit puc dir que em sento molt acompanyat en aquesta caminada perquè no em sento sol en cap moment. Bé, justament veure aquesta aportació dels professionals de la Federació Catalana de Patinatge em referma una idea que de fet ja tenia prèviament, i és que el millor model de funcionament és el funcionament mixte. O sigui, què vol dir això? Doncs combinar el voluntariat, com per exemple ara mateix jo, o sigui, persones que estem disposades a fer feina perquè ens ve de gust de fer-la i perquè estimem el patinatge artístic, però també professionals dins de la Federació Catalana de Patinatge. Això per què és així, o per què crec que és així? Doncs perquè assegura completament que un voluntari o uns voluntaris en un moment determinat podem deixar de tenir la voluntat de col·laborar i això no ha de trastocar en absolut que el patinatge artístic continuï rodant. I això ho asseguren la gent que està aquí a la Federació com a professionals. No serà un objectiu meu particular el demostrar que sóc absolutament imprescindible pel patinatge artístic, perquè, de fet, és absolutament fals. O sigui, ningú és absolutament imprescindible en cap àmbit, però pel patinatge artístic tampoc. I tampoc serà un objectiu fer cap maniobra per intentar perpetuar-me en el càrrec. I, a més, això ho puc dir amb proves, perquè jo ja fa 35 anys que soc professor en la Facultat d'Òptica i Optometria de la Universitat Politècnica i en aquests 35 anys he format part d'equips directius aproximadament entre uns 10 o 12 anys. Però no ha estat de manera continuada, sinó que he entrat en uns equips directius, he sortit, hem tornat a entrar i hem tornat a sortir. Què ha succeït? Doncs que en cada canvi d'equip directiu hem fet un traspàs de tota la informació i de tots els recursos necessaris per tal que no es ressentís en absolut l'activitat universitària. Per mi això és la normalitat. Quan un equip directiu marxava, doncs deixàvem aquesta informació i aquests recursos als següents, de la mateixa manera que quan nosaltres entràvem a l'equip directiu feien exactament el mateix a l'equip directiu anterior. Per mi això és la normalitat. En un altre àmbit de coses, evidentment, el que farem serà continuar la feina per tal que tothom es trobi còmode patinant. I en aquest sentit hem de tenir en compte que tan lícit és que hi hagin patinadors o patinadores que vulguin fer aquesta activitat del patinatge artístic simplement com a activitat esportiva i perquè, a més, els hi causa un plaer que no només és un esport, sinó que, a més, té un component artístic important i això els omple. Per tant, treballarem perquè aquests patinadors i patinadores es trobin a gust fent el patinatge artístic en el nivell que ells escolleixin.
Però també hem d'aconseguir que la gent que vol arribar al màxim nivell, doncs hem de fer les condicions o els hem d'ajudar a que justament arribin als màxims nivells possibles. De fet, no és cap secret que els patinadors catalans són una referència estatal i internacional, i així és com ha de continuar sent. En aquest sentit, justament relacionat amb això, la veritat és que en més d'una ocasió m'he quedat sorprès perquè he vist que no hi havia una relació de cooperació entre els comitès català i espanyol, cosa que no té cap mena de sentit. O sigui, per tant, un dels objectius que tinc, entre altres coses, és tenir la relació el més fluida possible i una relació de cooperació total entre el comitè català i el comitè espanyol. En definitiva, això és d'interès mutu pels dos comitès i, en el nostre cas particular, ens permet projectar els nostres patinadors i patinadores al més alt nivell. D'altra banda, les circumstàncies en les que ens trobem actualment, amb el vot de censura sobre la taula, ha provocat que hi hagi una bipolarització, ara de moment, a tots nivells, inclús en algun moment una sensació com d'enfrontament. Bé, en aquest sentit, us demanaria dues coses. Una d'elles, la primera, aneu a votar. O sigui, el que convé és que voti el màxim número de persones possible, o el màxim número de clubs, i aneu a votar amb total llibertat. O sigui, escolliu què és el que creieu que és el més convenient i voteu en conseqüència. Soc plenament conscient que segons el que s'acabi votant i segons el resultat de la moció de censura, doncs és possible que la meva continuïtat finalitzi el dissabte. Però, en qualsevol cas, animo a que voti la màxima quantitat de gent perquè és el que toca en un sistema democràtic. La segona cosa que volia demanar és que, en finalitzar les votacions, el que hem de fer és immediatament remar tots junts en la mateixa direcció. O sigui, de fet, estem en el mateix vaixell i el que hem de trobar són punts d'enteniment i de col·laboració a tots nivells. Per últim, doncs dir que tenim una enorme sort i és que tenim uns tècnics i unes tècniques excepcionals, o sigui, tècnics molt preparats que s'han preocupat molt per tal de captar des del primer moment l'esperit Rollart. I d'aquí els resultats que s'estan obtenint. Vull dir que s'han posat les piles des del primer moment. I com a conseqüència d'això, els patinadors i les patinadores que tenim a Catalunya estan assolint grans nivells de patinatge per la seva gran capacitat de sacrifici i superació. I, a més, ho acabem de veure aquest mateix cap de setmana. Jo, de fet, encara estic realment al·lucinat d'algunes piruetes combinades, unes skating skills i algunes performances que han fet patinadores benjamines. O sigui, és increïble el nivell que tenen sent tan sumament joves. Per tant, tenim uns patinadors excel·lents com a conseqüència de tenir uns tècnics d'excepció. I tot això, gràcies a què? Doncs gràcies als clubs que s'esforcen diàriament en aconseguir les millors condicions tant pels tècnics i els esportistes. Soc plenament conscient que no és fàcil, moltes vegades, disposar de les hores necessàries de pista i pels pressupostos de segons quin club, de portar gent que permeti millorar el nivell al màxim possible. Però, per tant, també he agraït aquests clubs. I no voldria oblidar-me que també tenim la sort de tenir uns jutges i unes jutges amb una formació altíssima. De fet, jo, que tal com deia al principi, he tingut l'ocasió d'assistir a molts campionats internacionals, mundials inclosos, puc certificar que no tenen res a envejar les nostres i els nostres jutges en comparació amb els jutges que estan puntuant en campionats internacionals. És més, les nostres jutges, molt sovint formen part d'aquests panells de jutges internacionals. Per finalitzar, simplement dir que el patinatge artístic, evidentment, continuarà millorant a Catalunya i, en la mesura que pugui, m'agradaria poder col·laborar amb la meva petita aportació personal
que de fet no comença ara, sinó que ja fa anys que estic col·laborant d'una manera o una altra amb el patinatge. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció.